Castellnou d'Oluges, a la riba esquerra del riu de Sió. A redó de la plaça es troba el petit poble, amb l'església de Sant Pere, refeta al segle XIV. Castellnou participa junt amb altres pobles en l'avalot contra els jueus del CAI de Cervera, l'any 1391, els quals eren econòmicament potents i creditors de molts pagesos de la comarca. Església de Santa Maria, ja esmentada l'any 1104. A uns 800 metres de Castellnou d'Oluges i situat a la dreta del riu de Sió, es troba Malgrat de Sagarra, petit grup de cases que havien estat habitades per pagesos que vivien del camp i del bestiar. Thank you.
cim de l'agrupament de cases s'alça el castell de Malgrat, que ja es té constància l'any 1078, dins del comtat de Berga. Dos quilòmetres més enllà hi trobem el petit poble de la Prenyanosa, esmentat l'any 1024. Sota mateix del poble es troba un bonic racó conegut com la Peixera. Un racó modest, senzill, però d'una bellesa espectacular en aquesta època de l'any. Thank you.
lloc on un oblida el anar i venir amb presses de la vida quotidiana. Alguns mandataris s'haurien de perdre per aquests petits racons, per adonar-se que aquests petits racons, perduts entre conreus, necessiten la protecció i cuidados com els grans espais.